Tornem al Campello, a l'Alacantí, on es troba Toni Esteve per a parlar-nos d'un tema que apassiona, és que més apassiona el món, l'oratge. Concretament, Toni està allà per a descobrir de la mà dels experts què podem esperar de l'estació que acabem d'estrenar avui mateix. La primavera ha estat molt moguda. Com serà l'estiu? Jo els avance que Toni Esteve té moltes coses a explicar-nos. Veritat que sí, Toni? Sí, Jordi, com ja hem comentat abans, sembla que ens enfrontem, segons tots els models meteorològics, a un estiu que serà especialment calorós. De fet, perquè es facin una idea, només en l'última dècada ens hem enfrontat ja a 5 dels estius més càlids de tot el segle, des que es tenen registres. De fet, si la calor és molesta i pot causar problemes als éssers humans, imaginen com pot afectar també tant a l'ecosistema com als cultius. De fet, nosaltres anem a sentir ara Santiago Pascual, ell és president de la Unió, que ens contarà com enfronten els llauradors esta pujada de la temperatura. Santiago, diuen que este va ser un dels estius més calorosos dels últims anys. Com pot afectar això a l'agricultura? Bé, pues, la veritat és que tenim ja... Anem batent rècords. Cada any que passa ens enfrontem a l'any més calorós, a l'any menys pluviós, a l'any més... d'estius més llargs. I la veritat és que això afecta este oratge estrany, afecta a les plantes perquè necessiten més aigua per a ser cultivades. O sigui, el problema està en que la calor, com a tal, és bona sempre que siga en el període natural de la calor, entre juliol, agost, part de setembre, però el que estem acostumats des de fa ja diverses dècades és a que l'estiu comença molt antes. Els llauradors reaccionem d'una manera absolutament eficaç, posant en marxa totes les fonts alternatives d'aigua que podem trobar. Subsol, aigües residuals, i el segon és que el cost que suporten els llauradors per culpa d'aquest canvi climàtic, pues és molt superior al natural. O sigui, si tenim que regar més en aigües més costoses, pues la veritat és que la rendibilitat dels cultius se veu amenaçada.